Bon dia, encara estem a l'agost. El primer que s'ha de fer quan tens un colomar amb el terra de fusta és netejar-lo. Un cop al dia mínim. Veus? S'ha acabat de netejar. Es treuen els excrements. I aquí encara no he netejat. El terra, molt brut. Això és d'un dia només. El terra net. Ara fotré una mica de guix al terra perquè les bactèries, que estigui sec i no es desenvolupin bactèries ni res. Bon dia, avui és 25 d'agost i deixarem anar els coloms aquí a Olesa. Veieu, quin puesto més bonic. És un privilegi viure aquí, Un privilegi. Vinga, deixarem anar els coloms perquè tornin cap a casa. Molt bé, ara deixarem els coloms. Aquí. Són colomins, Colomins. És el primer cop que surten de casa i han de tornar. Estem a, jo què sé, 1 quilòmetre, 2, estan molt a prop de casa. A veure si quan tornem han arribat. Allà al final està Esparreguera. Hòstia, amunt i avall. Válgame Déu. S'han donat una bona fava. Mira, a veure si els pots mirar una mica. Crec que sí es veuen. Ja estan. Ara estan darrere d'aquesta casa de color blanc. Ara els següents. Fica pausa i ara ficarem els altres. Ara els deixem anar. Sí, preparat. Molt bé, doncs va, deixem anar aquests colomins. Són els últims. L'altre grup que tenim. Mira. Colomins. Ui! Donen molt aire, Sí. Mira, aquests van directes. Estan buits? Fica, sí. Sí. A veure si els pots veure. No. Ja han marxat. Mira, estan allà dalt. A la càmera no es veu gaire. Van directes cap a casa. Aquest s'ha despistat una mica, Aquest és una mica... Ha fotut una fava aquí. Ja està. Veus? I fa fent voltes i a veure si se'n va cap a casa. Hi havia 13 de vermells. Un puesto maco, on viure, fill.